Després que en el ple municipal celebrat ahir i en resposta a una pregunta formulada per Junts per Mataró, semblés que el govern deixava la porta oberta a trobar un nou format per la Fira de Pessebres i Ornaments de Nadal d'aquest any, avui ens ha sorprès anunciant la suspensió d'aquesta fira. A continuació, podem escoltar el tall de veu de la resposta donada ahir per la regidora Núria Moreno i també de les opinions de la presidenta de l'Associació de la Fira de Pessebres, Dolors Pérez, i del portaveu del grup municipal de Junts per Mataró, Alfons Canela. Gràcies, senyor alcalde. Referent a la pregunta, si hi ha alternatives pensades per part d'aquest govern quant a la Fira de Nadal, doncs miri, senyor Canela, davant les previsions a nivell d'evolució del risc sanitari durant els darrers mesos des del Servei de Promoció de Ciutat i Comerç, ja es van analitzar de forma proactiva alternatives en substitució d'un format de fira física. Aquestes diverses alternatives van ser exposades en una reunió que es va celebrar amb els representants de l'Associació de la Fira el dia 2 d'octubre. Es va parlar d'exposició en aparadors buits del centre per la instal·lació de box amb el producte de cada expositor i les seves dades de contacte. També es va parlar d'un pop-up store o botiga temporal en un local o locals del centre i també de la creació d'un directori d'expositors de la Fira a l'apartat de la web municipal de Nadal. Aquestes tres opcions, que calia treballar més específicament a partir de la seva validació, van ser inicialment descartades per l'associació, perquè no responien a la intensitat comercial que té una fira amb el seu format tradicional. En aquest sentit, i condicionada igualment a les circumstàncies i als indicadors de les autoritats sanitàries, es va treballar una possible alternativa de celebrar-ho a l'espai firal de Nou Parc Central, seguint tots els requeriments i els indicadors de protecció civil i del Pla Sectorial de Fires. La celebració a la Fira de la plaça Santana, com vostè ja ha referenciat, ja estava totalment descartada per part de Protecció Civil i Salut per la configuració del propi espai. Són carrers colindants que generarien una alta concentració de persones malgrat si implementessin controls d'aforament. Així és, doncs, es va traslladar a nivell tècnic amb la definició del nou model de fira, ja tenint a l'espai i requeriments, fent una proposta de reducció de dates, d'horaris, un circuit que quedés delimitat, un control d'aforament i un perimetratge de l'espai, entre d'altres, per la reducció del risc de contagi. Aquesta opció va ser validada inicialment en quant al format i localització pel comitè de crisis, però clarament supeditada a aquesta evolució de la pandèmia. Donats, però, els indicadors de contagi recents i de l'atenció hospitalària de la UCI, que vostè ja coneix prou bé, es va procedir a demanar una nova valoració per part de les autoritats sanitàries del comitè de crisis abans de confirmar aquesta proposta, de la qual es va informar a Direcció de Promoció Econòmica que, donat el context actual i les previsions, no es podia autoritzar la celebració de la fira. I així es va traslladar als participants habituals. És rellevant a l'hora de que el propi govern de la Generalitat prohibia també en paral·lel la celebració de les fires fins nou avís. A data 4 de novembre, la Direcció de Promoció Econòmica, juntament amb un representant del Departament de Salut, ens van tornar a reunir amb els representants de l'associació per exposar la gravetat de la situació sanitària actual a Mataró i la necessitat també de garantir mesures de contenció durant un temps considerable per una correcta evolució en quant a la reducció de risc de contagi, el que impedeix la celebració d'aquest tipus d'activitats a la ciutat. En aquest sentit, des del Servei de Promoció de Ciutat i Comerç, s'ha ofert novament valorar per part dels paradistes les alternatives que inicialment els hi van presentar i van quedar descartades per part seva i el suport tècnic del servei per treballar amb aquesta viabilitat. Vostè preguntava si seria una opció fer separadament les parades de la fira a diferents punts de la ciutat per tal de... Senyora Moreno, si vol sí. Que la senyora Carrasco contesti, ja va portar 4 minuts. Doncs li haig de dir que no és viable, tampoc a priori, perquè també doncs, ha d'haver-hi tota una sèrie d'espais i distanciaments i, per tant, també doncs, queda descartada aquesta possibilitat. I respecte a buscar locals per la ciutat per ubicar-hi, nosaltres des del propi... Senyora... Bona tarda. Després de la nota de premsa que ha fet l'Ajuntament de Mataró, a la Fira de Nadal estem una mica indignats, perquè en l'última reunió, que va ser a primers de setmana,
no se'ns va oferir que ens buscarien locals. La prova està que més d'un se'ls ha buscat si l'ha trobat i que no en trobem. Després, que no ens avenim a les seves coses, és mentida, nosaltres els hi vam dir. O mentida, no, no és tota la veritat. Se'ls hi va dir que no, el parc ja ens conformàvem i no ens ho han facilitat. Estic d'acord que el Covid, que només hi ha un hospital i que no sé què, però és que no ens donen cap facilitat. Li demanem facilitats que l'Ajuntament podria fer per als permisos i s'ho estan estudiant. No crec que sigui tan difícil estudiar això, perquè, clar, si a nosaltres ens ajuden, és més fàcil poder-ho fer. Perquè, o sigui, el propietari del local està d'acord en baixar-nos el preu, perquè puguem treballar. I, en canvi, l'Ajuntament no s'hi va posar en res. No ho entenem. És que no ho entenem. I després del ple treuen aquesta ajuda. Sí, han enviat una carta en el... En vez d'enviar-lo a tots els firaires, només ho han enviat a la Junta, que penso que per part d'ells ja està bastant malament fet, perquè el que hauria de fer és enviar una nota a tots els firaires, que per això tenen tots els correus, perquè nosaltres no ens permeten tenir els correus. Per això de la privacitat i per totes aquestes coses, no tenim els correus de tots els firaires. Doncs penso que ells ho podien haver donat. Només era això. Aquesta tarda, l'Ajuntament de Mataró ha emès un comunicat dient que quedava definitivament suspesa la Fira de Pessebres i Ornaments de Nadal per la situació epidemiològica. Més enllà del perjudici que es pugui ocasionar als paradistes per no haver trobat un format alternatiu a la mateixa, és una llàstima que des de l'Ajuntament no s'hagin explorat més alternatives viables per celebrar, òbviament, no la fira, com fem cada any, però sí algun format compatible amb la situació actual i que ens apropés a les festes de Nadal a la nostra ciutat. En aquest aspecte, hi ha certa confusió a l'hora d'establir la diferència entre el que és un mercat no sedentari, que sí que es pot celebrar amb un aforament limitat d'un 30%, i una fira comercial pròpiament dita, que ara mateix no es pot dur a terme. Estem davant d'una fira comercial, realment? En qualsevol cas, volem adreçar la crítica al govern municipal en el sentit que, si no tenien la, si tenien la decisió presa de suspendre, cosa que, donada les situacions actuals, podríem arribar a entendre, el que no s'entén és que el ple d'ahir al vespre, només unes hores abans, ens diguessin que s'estudiarien opcions i que es continuaria treballant per buscar alternativa. Llavors, per què fem aquests plens? Que a aquest govern li costa prendre decisions, això ja ho sabíem, però que ara utilitzi els plens per marejar la perdiu, això ja és nou.